Waiting for the world to come home. Everybody's gone. I'm here all alone, waiting for the world to come home. Waiting for the world to come knocking on my door, just like it did before. I'm waiting for the world to be born, free from this shadowy one, to be lost no more. I'm waiting for the world to be born. Waiting for you to come break my heart. Què obrirem? Explica'ls-hi. Ara obrirem els ocellets, que han criat aquí. Han criat a la bústia, està bé. Però com han entrat? Mira. Sí, cuidado perquè si no... Sí. És que portava dies que jo pensava que era un gamberro que em tirava herbes i coses. Jo anar traient i anar-ho llançant. Mira, Joan, mira, acosta't. Sí, sí. És que estan molt amagadets. Ara ja tenen molta pluma, ja, Frederic? Perquè no tenien plumes. Veies unes boques que s'obrien. Quan obríem abans, tot eren capets que sortien així i anaven demanant amb boca oberta, i ara no. Em sembla que vam comptar 4, perquè se'ns va morir un va caure aquí, el vam trobar, a l'obrir va caure, un altre que d'això... N'hi havia 6, ja. Anem a portar-lo dalt. Explica el que ha passat, explica breument el que ha passat. Que el Frederic ha vist la ginesteta amb una cosa a la boca, ha sortit corrent i era aquest ocellet. I tenim por que sigui un de dalt. Anem a mirar a veure aquí. Que fort, això, Jo t'obro. Que no caiguin per aquí els altres, Mira, veus? Jo encara l'havia vist. Era aquest, reina. No haver caigut. Era aquest. L'han pogut tornar a trobar al seu lloc. Però falta que el vulguin, perquè l'he tocat molt. Oh, bueno, jo crec que sí, reina. No sé.
I a més té el gust de la ginesteta. Ara aquella porca, la portava a la boca. Home, que segur que és un d'ells perquè és del mateix tamany i el mateix color i que la ginesteta el portava a la boca. Tenen aquest perill, que la que sortiran, aquests estan per aquí i els agafen i se'ls... no per res, no, per jugar, però els mataran. Jo he vist, estàvem acabant d'esmorzar la Núria i jo al menjador. I de sobte veig que hi ha el romaní que empaitava ocells, i els ocells estaven com baixos. I llavors, quan miro bé, veig la ginesteta amb un ocell a la boca. Mira, està aquí, el pare. Està aquí. Hem de baixar baix, que els gats baixin a baix amb nosaltres. Perquè si no, si estan fent proves de vol ara... No n'hi ha cap. Què dius? No n'hi ha cap. Què dius, reina? Què dius, Núria, què dius? No n'hi ha cap. Bueno, la suerte està echada, o s'han mort tots, o han sortit volant tots. Oh, piga, que fort! És molt fort. Què expliques, Jo pensava Núria? que almenys un, ni que fos un o dos. Que els- Han salvat o els han agafat, pobrets. Perquè clar, estaven... A veure, el que vam posar estava tontadet, però havia volat. Els altres els veien encara més atontats. I tant. Però amb aquests aquí tot el dia vigilant, aquests els gats, no sé pas. Me cago en lla, reina. Quina cosa més maca. Feien un forat, ara perquè el forat, al ser grans, Sí. es va anar destruint, però això era un forat. Bueno, tanco perquè si volen tornar... Si poguéssim parlar amb els gats, ens dirien moltes coses, em sembla, Perquè... A més, aquesta ni s'acosta, vol dir que sap que no hi són, Qué pena, ¿oi? Hay una nueva familia por aquí. ¿Ya se han ido? ¿Ah, sí? Sí. Y ayer uno de nuestros gatos llevaba uno en la boca. Y le pegamos un grito, lo dejó ir, no estaba herido ni nada, lo metimos aquí, todavía habían dos, pero ya estaban grandes, ya con alas y tal. Sí. Y ahora ya no están, ya se han ido. Bueno. Se han ido volando, espero que hayan volado, que no hayan ido por el suelo. O sea ¿Eh? que el nido es que es precioso. Yo es que veía que me tiraban algún gamberro y me pensaba que era algún gamberro que me tiraba hierbas y barro y cosas. Y yo cada día cogía y lo tiraba. Hasta que estuve 2 o 3 días sin mirar y ya vi un nido. ¿Y por dónde entraban? Entraban por aquí. ¿Y entraban por aquí? Entraban por el agujero, pero ven, que lo verás. Es que hasta abajo de todo. Es muy bonito. Precioso. Sí, sí. Y claro, cuando pasé 2 o 3 días que no lo abrí, ya vi todo esto. Digo, uy, esto no es un gamberro, esto es un nido. Entonces, al día siguiente no lo toqué y me trajeron estas plumitas de aquí. Ajá. Digo, mira qué bonito. Y sí, lo dejamos y al cabo de unos días abrimos y había nuevos ya. Otro día estaba la madre allí y dijimos, bueno, no le hacíamos nada, cerrábamos y tal. Y ya enseguida vimos unas boquitas que salían. ¿Y por unas dónde la ha boquitas. cogido el gato?
lo tenía en la boca y él lo soltó y estaba bien. Lo metimos aquí con los otros y ya. Ah, ¿estaba bien todavía? Sí, está Ah, perfecto. ¿sí? No le hizo nada. Pero es que ni nada, estaba asustado, estaba así. Lo metimos aquí y ya no están. O sea que se han ido volando todos. Pero bueno, estamos domingo, puede ser vuelven mañana. Se ha ido de fin de semana. No ¿Y creo, por qué no? creo. Waiting for the world